Estem al nucli antic de Sant Andreu de Palomar, de l'antic poble, i passejar pels carrers i places és molt agradable perquè s'han tornat a espais de vianants. Les places que eren lloc de comunitat, de relació de veïns i veïnes. La gràcia d'aquesta fàbrica és que amb la seva totalitat s'ha pogut conservar amb els orígens dels edificis quan es va construir el 1903. En tot el territori de l'Estat espanyol ho trobarem poques edificacions d'aquest estil. La plaça del Mercadal és una de les tres places porxades senceres que actualment existeix a Barcelona. És una plaça on hi ha el Mercat de Sant Andreu. Després hi trobareu botigues emblemàtiques i alguna d'antigues, com la de Can Tianet, que és una botiga centenària.